Max, 14 anys, acusat d'un crim terrible. Tots els seus companys de classe l'acusen d'haver menjat més xocolata que els altres. Els càrrecs que li imputen són molt greus, però hi ha alguns indicis que els que l'acusen podrien estar equivocats. És el Max realment l'egoista de la xocolata? Intentarem posar llum a les matemàtiques. Comencem! Hem recopilat els fets del fatídic dia. La Yin va portar a classe 3 rajoles de xocolata per celebrar el seu aniversari. En va posar una a la primera taula i dues a la segona taula. Fora de la classe, els 12 alumnes esperaven per entrar a menjar un tros de xocolata. El Max era el número 6. Van anar entrant d'un en un i tots, quan entraven a l'aula, es preguntaven quina era la millor taula per seure perquè la xocolata es repartís per igual entre tots i totes. Però, realment tots 12 alumnes van poder tenir la mateixa porció de xocolata? Per resoldre el cas, hauran d'aplicar estratègies de repartiment i fraccions. Segons van confessar tots els implicats, va ser bastant fàcil per als primers decidir on seure, però la qüestió es feia més difícil de respondre cada vegada. El noi número 4, quan va entrar a la classe, va veure una persona a la taula 1 i dues persones a la taula 2. És a dir, una rajola per a cadascú. Si es posava a la taula 1, hi hauria dues persones en total, així que una rajola de xocolata es repartiria entre dos i cadascú n'obtindria una meitat, mentre que a l'altra taula cadascú tindria una rajola sencera. Si anés a la taula 2, hi hauria 3 persones, i les dues rajoles de xocolata es repartirien entre 3, i cadascú n'obtindria 2/3. Finalment, es va quedar a la taula 2 perquè li tocava més quantitat. Quan va entrar la noia 5, si es posava a la taula 1, tindria mitja rajola. I si es posava a la taula 2, en tindria 2/4. Es va quedar a la taula 2. Va arribar el moment del Max, el noi 6. Si anava a la taula 1, tindria una meitat de rajola. I a la taula 2 continuarien amb 2/4 de rajola cadascú. Ep! Atenció! Just en el moment que va entrar el Max, va passar un fet rellevant. Que ho veieu? Exacte. Tots els nois i noies que hi ha a les taules tenien la mateixa quantitat de xocolata. Perquè 1/2 és igual a 2/4. És el moment de posar totes les dades que hem recopilat en una taula per analitzar-les. Veiem que tots els nois que estaven dins la classe han tingut la mateixa quantitat de xocolata només quan n'hi havia 3, que tenien una rajola cadascú. I quan n'hi havia 6, que tenien mitja rajola cadascú. Si seguim amb el mateix patró a mesura que van anar entrant la resta d'alumnes, veiem que tots tornen a tenir la mateixa quantitat de xocolata quan són 9 dins l'aula. A la taula 1, 1/3 cadascú. I a la taula 2, 2/6 cadascú. Però hem dit que a la classe eren 12 alumnes. Com queda repartida la xocolata quan són tots a la classe? Investiga-ho. Com queda repartida la xocolata quan hi ha 12 alumnes a l'aula, si segueixes el patró de la taula? Exacte. Tots tenen exactament la mateixa quantitat de xocolata. 1/4 a la taula 1 i 2/8 a la taula 2, que és equivalent. El cas queda resolt. Tots van menjar la mateixa quantitat de xocolata. El Max no és l'egoista de la xocolata. Ara, si la xocolata era amb llet, amb ametlles o avellanes, això ja és un altre misteri.